volem parlar de les malalties minoritàries i ho volem fer amb el president de la Federació Catalana de Malalties Minoritàries, el Francesc Cayuela, que ens visita avui als nostres estudis. Benvingut, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Vostè és president de la Federació Catalana de Malalties Minoritàries. Aquesta federació es va constituir el 24 de març del 2004, per tant estem celebrant gairebé el 20è aniversari. Sí. Per tant, felicitats, no?, d'entrada. Gràcies. Evidentment, és un motiu de celebració, perquè tot el que sigui donar difusió, tenir un motiu per ser present a la societat, ho agafem. Ho agafem i intentem fer difusió, intentem fer que la societat se n'adoni que existeix tot el problema de les malalties minoritàries i que ens afecta el 10% de la població, segons els últims estudis, estem afectats per una malaltia minoritària. Estem parlant de 20 anys enrere. Havíem parlat molt de malalties rares, li dèiem. Sí, Continuen dient-se rares? No, a Catalunya sempre, ja des de l'inici de la federació, ja es va muntar el malnom de malalties minoritàries per no fer una terminologia que fos que et traiés fora de la societat o que tingués alguna línia pejorativa. I per això és malalties minoritàries que afecta poca gent, entre cometes. Per tant, com les definiríem, o què són les malalties minoritàries? Malalties minoritàries, la definició és el que tenen baixa prevalença. Aleshores, aquesta baixa prevalença vol dir que hi ha poca gent a la societat que té cada una d'aquestes malalties. Es diu que són 5 de cada 10.000. Vale? Aleshores, aquest és el número que ens dona. Tot i que el conjunt de les malalties minoritàries el que tindrem és que afecta el 10% de la societat. Són 10.500 malalties minoritàries diferents i amb el seu conjunt afecten gran part de tota la societat. I no ens hem de deixar la gent que està sense diagnòstic, que torna a ser un col·lectiu molt gran que ens afecta tota la societat. Això estem parlant del món occidental, evidentment. Per tant, aquestes ràtios les estem circumscrivint a Catalunya o a Espanya, a Europa? Bueno, aquests percentatges són els que es consideren correctes. El que sí que, amb aquest comentari que fas, s'ha de tenir present que nosaltres fem un projecte que es diu PSC23, que després, si es cal, podré comentar-te, en el qual estem anant a diferents països. I us he de dir que no en tots els països aquesta prevalència, aquest rati és el mateix. Els criteris per definir una malaltia minoritària hi ha països que ni tan sols la defineixen i hi ha altres que tenen uns criteris diferents. Els que estem utilitzant són els europeus. Per tant, estem parlant d'aquesta alternança i estem parlant d'aquest pacient 73. Què vol dir això exactament? PSC23, el pacient 73, una miqueta vam fer una fundació, a part de tenir la federació, perquè tot el que fem i totes les famílies ho fan tot a precari, tot és a voluntariat i amb la qual cosa té encara més mèrit el fet que tingui 20 anys i, com bé comentaves, aquest any, l'any del 20è aniversari, i que continuï viva, no? Aquest teixit associatiu català des del precari. Aleshores, dintre d'aquest concepte vam muntar la fundació de PSC23 per intentar tenir una recollida de diners, per poder rebre donacions, per poder acollir-nos a les petites avantatges fiscals, amb un perfil una mica més com professional, per poder donar millors serveis a totes les entitats. I la sorpresa que vàrem tenir és que quan vam intentar fer tota aquesta solució per les entitats de Catalunya, ens van venir des d'altres països i ens van dir, ostres, aquesta solució ens interessa per nosaltres. Aleshores, aquest interès, de seguida, països com Perú, el món el dividirien com en 3 llocs, no? El primer món, segon món, tercer món, segons com el vulguis posar. Primer món seria globalment en sanitat a Europa. No estic parlant a nivell econòmic i una classificació, sinó més o menys on hi ha com una cultura de malalties minoritàries. Un segon món que més o menys alguna en saben, però no hi ha una organització a nivell hospitalària, i un tercer món que tenen uns altres problemes molt més grans. Aleshores, des del primer moment ens van estar demanant des de Marroc, des de Perú, des de diferents països. D'aquesta segona corona, diguéssim, Primera corona als països que tenen més sensibilització amb aquests temes, segona corona, i a la tercera que possiblement ja no tenen cap sensibilitat perquè tenen el problema igualment, però en tenen de superiors. I aleshores vam començar a intentar obrir el nostre projecte del pacient 73, traduir-ho a PSC23, a fer-ho més anglosaxó, i hem començat a obrir a diferents punts del món. Va venir a l'estiu passat la regió
de la Xina, van venir un representant de la Xina per veure si ho podíem importar a la Xina, tot el nostre projecte, a la zona sud, a Guangzhou, i després, per altra banda, hem muntat ja una altra fundació al que seria a Irlanda i una altra a Mèxic, amb la qual cosa també estem parlant, hem fet reunions en Turquia, en diferents països per anar implementant. Actualment el que està més avançat seria Catalunya, expandit a certes entitats que tenen interès a Espanya i a Mèxic i a Irlanda. El que vol dir que la tecnologia és vital i és molt interessant, sobretot en aquestes malalties que tenen unes especificacions molt concretes, no? Sí, hem de pensar que el problema d'una família no només és la malaltia, és després també un problema d'educació, també és un problema social i està el problema mèdic. Aleshores, dintre del problema mèdic està que són 10.500 malalties i un doctor hem d'entendre que no pot entendre i conèixer com amb expertís, no? Sent un expert realment en cada una d'aquestes malalties. Aleshores, no tots els països o no en tots els hospitals trobarem metges especialitzats en cada una d'aquestes. Aleshores, el coneixement també i el compartir experiències i el coneixement que ha adquirit cada una de les famílies o els cuidadors també és molt important. Aleshores, dintre de Patient 73, el que li donem és com una social network que pot fer aquesta comunitat, que també poden fer la seva web i on es poden trobar tant els doctors com els assajos clínics com els pacients. I amb aquesta comunitat poder tenir una millor portada a la malaltia o trobar solucions a petits problemes que no només és el tractament, que evidentment és el primer que es busca és estar bé, és estar sa. No. De tota manera, suposo que el mateix protocol, quan es detecta una malaltia d'aquestes característiques, ja ens porta a derivar-lo a tot aquest circuit perquè socialment es pugui treballar bé amb aquesta terminologia que ens parlaves del pacient 73, no? Sí, entenc, corregeix-me si no, a veure si et respon bé a aquesta inquietud que em comentes. No? A Catalunya, per exemple, estan les XUECs, que són les xarxes d'unitats, les unitats la xarxa d'unitats d'expertesa que tenim a Catalunya. A nivell europeu estan les ERNs, que seria el mateix concepte, però en anglès, i és la mateixa. El que passa és que després també és com molt complicat. Però dintre d'aquests hospitals que compleixen aquestes normatives, el que volen dir és que tenen uns protocols, uns procediments adients per intentar facilitar l'alta complexitat que tenen els afectats, normalment, de malalties minoritàries. Aleshores, els hospitals com a Europa es preparen per atendre aquesta complexitat, que si tu tens una malaltia que és multiorgànica, que tens molta complexitat, no estiguis tota la setmana anant a l'hospital, que vagis un dia i et facin totes les proves, que no hagis de parlar i explicar-li la teva malaltia a 10 especialistes, sinó que tinguis un equip, que fan com un equip, un grup d'experts de les malalties minoritàries, que et podran coordinar i entendre la complexitat del teu cas. I aleshores aquestes unitats són fonamentals, però això hem de pensar que conceptualment existeixen actualment a Europa, molt contents, però és un estat inicial, fa anys que ja es van començar a dir, però ara aquest any s'està dient que ja comencen realment a funcionar i abans no existia ni el concepte ni que funcionés. Evidentment, en altres països, que com hem parlat abans, no existeix encara ni el concepte. Per exemple, per aquesta idea, des de Patient 73 el que intentem dir-li és a tota la comunitat d'afectat d'arreu del món que sàpiguen que a Europa existeix això i que també ho reclamin al seu territori, als seus països, sent coneixedors de que això existeix, i poden dir-li, ostres, com a mínim podries copiar això que s'està fent a Europa. I això, evidentment, ara ho esteu portant a terme, o si més no, hi ha consultes per part, parlaves de Perú, concretament, no? I suposo que tot Llatinoamèrica doncs, han de tenir aquestes inquietuds i, per tant, és un producte molt exportable. El Patient 73 com a tal, sí, nosaltres intentem fer aquesta comunitat i a més li donem un espai web gratuït i més serveis i més possibilitats. Per exemple, demà farem aquí a Barcelona, a Gran de Gràcia, al davant dels Jardinets, farem a la que és el local de la Wonder, farem una presentació d'una col·lecció que fem de fotografies, un treball artístic que s'ha fet sobre les malalties minoritàries, sobre 10 famílies, i amb aquest treball ens servirà per fer difusió i per compartir amb una miqueta de bones formes, de que no sigui tot coses com molt simples, una cosa una mica ben vestida i que sigui agradable de veure i de compartir, compartirem en tot l'ecosistema de malalties minoritàries i tothom que es vulgui apropar.
és molt important, perquè aleshores aquesta exposició la posem la cedim, fem una còpia i la cedim al Perú, la cedim a Irlanda, la cedim a Mèxic, la cedirem també a Suïssa, si es la demana. I aleshores les associacions d'allà, d'una forma molt més senzilla, la poden compartir i tenen un producte que els dona visibilitat a les malalties minoritàries amb una sala d'exposicions, però no tenen tota la feina de fer tot el reportatge, de tenir l'artista, de tota aquesta edició, tota aquesta feina se l'han estalviada. L'hem fet des de Patient i la compartim amb entitats de tot el món. I serà per sensibilitzar a la societat sobre aquestes característiques, sobre aquestes malalties? Sí, és molt important, perquè encara avui, jo, per exemple, personalment, jo no em pateixo una malaltia minoritària, que ho sàpiga, però el meu aterrar va ser perquè una persona propera ho patia. Després vas començar a conèixer més persones i més entitats i em vaig sensibilitzar amb el projecte i fins al dia d'avui que m'han elegit temporalment, espero, sí, molt breument, com a president de la Federació Catalana. No? Aleshores, la gent se sensibilitza quan té un cas proper, quan el tens o que et toca directament o que et toca a la família. Aleshores, però al final, el futur de la medicina de precisió personalitzada, jo crec que les malalties minoritàries és el gran laboratori per anar realment en aquest camí i amb aquest concepte, en la mesura que tots els recursos de tota la societat ja els anem encarant cap aquí, jo crec que és el camí bo per la societat. És a dir, tothom hauria d'estar sensibilitzat encara que no ho tinguem tan a prop. Si s'està dient que és el 10% de la societat, si miréssim a nivell mundial, de 8.000 milions de persones, més de 8.000, serien 800 milions de persones afectats. I si tu poses una unitat familiar de 3 persones, o sigui, el persona malalt i un pare i un fill, si és la mare, o 2 pares, o si poses 3, són 2.400 milions de persones que el que diu que estan patint actualment malalties minoritàries, estiguin diagnosticades o no. Que un altre problema és que estan infradiagnosticada la malaltia, amb la qual cosa és un gran problema, perquè hi ha molta gent que ho pateix i no ho té, i l'endarreriment amb el diagnòstic. Ja no dic la cura. Sí? Aleshores, aquesta és la realitat. Suposo que també a l'hora de, ja en plan més mercantilista, als laboratoris doncs, els costarà més d'investigar per una cosa que no tenen un target més gran com el que podrien ser malalties molt més generalistes. No? Qui recepta sobre els analgèsics doncs és molt més rendible, intueixo, que no pas una cosa molt puntual que pugui passar a un target molt concret de la societat. Sí, és el gran problema. Això és un problema que no podrem resoldre ni tu ni jo, ni tota la societat catalana junta, que és l'Estat, per una banda, li deixa totes les farmes perquè facin la part de recerca final, tot i que la part bàsica de recerca l'està fent des d'universitats públiques i s'està fent globalment amb despesa de tots, no? Amb diners públics. Però després, al final, que és molt car també, se li dona la farma. Després, la farma, els pacients agraïts a la farma, perquè com a mínim tenen alguna cosa. Actualment a Europa hi ha uns 200 medicaments aprovats. Una altra de les dificultats i problemes que hi ha aquí és el pagament, perquè com hi ha pocs es demanen molts diners pel tractament i això també genera després un forat a les arques públiques i això també genera com una situació incòmoda, no? Que sembla... Després també el pacient veu que els medicaments tampoc hi ha grans avanços, no? Les grans línies de solució que s'està veient serien teràpies gèniques com a línia de realment de curar. No pots corregir les deformacions o l'empitjorament general que tu tens, però com a mínim que no continuï empitjorant. Amb una teràpia gènica podries evitar-ho, però clar, no hi ha teràpies gèniques per tot i també cal avançar més amb aquest coneixement. I de vegades el pacient, tot i que està absolutament sumís a aquella possible ajuda, encara que no sigui la gran solució, per una altra banda, per exemple, una altra cosa que també s'escolta molt dintre de l'entorn de pacients és la manca d'evolució dels medicaments, que de vegades, com si diguéssim que la mateixa tecnologia que fa 10 anys o 15 anys que hi havia per aquell medicament, que encara era algo, se li ha canviat l'etiqueta, no sé si se m'entén, se li ha canviat la coma i diem que és el nou medicament i el no sé quanto, però no és realment una recerca, que ve també el que deies, que aquesta complexitat econòmica i la complexitat de coneixement. De tota manera, estem celebrant aquest 20è aniversari, suposo que s'ha evolucionat molt des d'aquells inicis, el 2004, que s'organitzava aquesta Federació Catalana de Malalties Minoritàries avui en dia, no? Sí, i
el dret a queixar-nos penso que el tenim, penso que el dret a exigir una millor sanitat per les malalties minoritàries i per tota la societat en general l'hem de tenir, però, per altra banda, hem de ser conscients que ha canviat molt la nostra realitat, la feina feta durant tots aquests anys des d'un infermer a tots els elements que formen part del circuit, i la nostra realitat actualment és molt diferent de la de fa 20 anys. I hem d'estar globalment contents perquè en molts altres llocs del món estan amb moltes més dificultats. Per això des d'aquí estem podent ajudar amb iniciatives com la de Patient, com la de Patient 73, sí? El pacient 73, que podem ajudar amb unes altres i intentem facilitar que el temps d'evolució en aquests altres territoris sigui més ràpid i sigui més fàcil. Per tant, tot allò, aquella experiència que hi ha hagut en aquesta Federació Catalana de Malalties Minoritàries, ara es posa també a disposició mundial perquè es pugui avançar. Per tant, és un element catalitzador de tot allò, aquella feina que s'ha fet durant tots aquests anys. Sí. El coneixement de tothom, no és només nostre, és de tots els especialistes i dels cuidadors i de qualsevol persona de la cultura, de la nostra societat, que la posem a disposició del món mundial, però després la utilitzarà qui ho vulgui. No som una multinacional, sí? Després ens haurem d'intentar adaptar i a veure que no tinguem tampoc masses complexitats o masses dificultats generades per un relatiu èxit amb aquesta exportació, amb aquest compartir senzill, compartir del que nosaltres sabem i el que nosaltres ja hem après amb tota aquesta gent per intentar ajudar-los. Sí? Per tant, aquest pacient 73 serà l'horitzó d'aquest any 20 de la Federació Catalana de Malalties Minoritàries. Sí. No? A partir d'aquí es va avançant en molts altres aspectes. Com s'avança o com treballa en el dia a dia la Federació per anar captant noves experiències, nous moviments, avançar també amb coneixements o amb... A veure, nosaltres hem de parlar des de la modèstia i hem de parlar des de, podríem arribar a dir, la insignificància. Perquè nosaltres al final som famílies que tenen, moltes famílies tenen molts problemes i aleshores el que intenten és treballar i aportar una miqueta d'esforç, una miqueta de coneixement per intentar ajudar els nous que vindran, per intentar ajudar una miqueta a la seva realitat del dia a dia i intentar ajudar, com hem dit, a altra gent d'altres llocs. Aleshores, això ho podem fer, però des d'aquest punt de modèstia. En la nostra reflexió, el que hem de tenir més clar és que, o que intentem tenir dintre de la FECAM, és que nosaltres el que no podem ser és com un altaveu del que està de moda de dia en cada moment. Nosaltres el que sí que intentem des de la FECAM és intentar fer les reflexions del que hauria de ser el tractament, la realitat de les malalties minoritàries dintre de 3 anys, del que hauria de ser dintre de 6 anys. El que tenim ara, corregir i fer el check de què el que està passant ens va bé o no, o s'hauria de corregir alguna cosa perquè hi ha un error, però nosaltres no dictem les línies, la política sanitària ni la política econòmica del país, no la dictem nosaltres. Nosaltres només podem fer de la realitat actual un check i el que podem fer és la previsió a 3 a 6 anys de què entenem que hauria de ser i intentar començar a generar unes reflexions, un coneixement per intentar influir. Formem part de la CAM, de la Comissió Assessora de Malalties Minoritàries del CatSalut, sí? I des d'allà intentar anar influint, intentar anar fent aquest punt de reflexió exigint que treballem cap a on hauríem d'anar perquè aquell punt que ens trobem d'aquí uns quants anys a ser possible amb el màxim d'integrants de la comunitat, perquè es van perdent, hi ha molta gent que va deixant i ens va abandonant, per motius obvis, sí, i aleshores doncs, que tothom que arribi amb la millor qualitat de vida i amb la millor realitat possible. President, té els nostres micròfons per demanar-li també la nostra modèstia, a qui puguem arribar, quins són els desitjos o què demanaria la societat per entendre més o ser més sensibles amb les malalties minoritàries? T'agraeixo aquest punt, però és una gran dificultat de fer de dir una frase o un algo que realment enganxi. Jo, amb aquesta textura que em dius, jo potser el que diria és que tothom, quan ha de prendre una decisió, si és transportista, si és una persona, un arquitecte, si és un psicòleg, sigui qui sigui, la seva professió, si és una persona de comunicació, que abans
de fer una decisió, abans de prendre una decisió, que pensi que si en tota la gent que són humans, que tenen discapacitats i que tenen tota una problemàtica i una vida molt més difícil, aquella decisió que prenen l'estan tenint en compte, el tenen present o no. I a ser possible que el tinguessin present i que tingués aquell toque, sí? aquell puntito, donar-li el color de que com a mínim hem tingut present a les malalties minoritàries hi ha un 10% de la societat que aquella decisió que prenem els hi pot sumar alguna cosa. Això seria, no sé si t'ha respost bé, però seria el que m'ha vingut al cap per dir. President, doncs moltíssimes gràcies, molta força en aquesta feina que porteu tants anys fets i molts èxits amb aquesta exportació també, sobretot d'aquest coneixement que el fem extensiu també i el posem a disposició del món que pugui agafar-se també una mica a tot això que ja teníem avançat i que s'ha treballat tant a la Federació Catalana de Malalties Minoritàries. President, moltíssimes gràcies, felicitats i per molts anys. Moltíssimes gràcies a vosaltres. És molt important aquesta acció que heu fet de donar-nos veu i el que m'agradaria és convidar a tota l'audiència, a tot l'entorn de Premià i qualsevol persona que estigui escoltant i que tingui relació amb vosaltres, el fet de que estan convidats a entrar a patient73.org i que a l'entrar aquí poden tenir el seu perfil com a persona, com a usuari, el perfil per l'entitat, per poder posar comentaris i coneixement de la seva malaltia i ser ells també, perquè nosaltres només posem la plataforma i treballem una mica i que cada un d'ells pugui compartir el seu coneixement i ajudar a tota gent d'arreu del món també. Així ho farem i així ho trobareu també en aquest vídeo de YouTube en el qual hi haurà també aquesta adreça i per tant només haureu de clicar i us redireccionarà ràpidament a tots aquests coneixements. President, moltíssimes gràcies, molt bon dia. Gràcies a vosaltres.